Hola a tothom. Avui parlarem d'un tema que, m'ha estat donant voltes al cap últimament, la intel·ligència artificial i la democràcia. És fascinant, oi? D'una banda, tenim aquesta tecnologia increïble que pot processar quantitats massives de dades en segons. Però d'altra banda, hi ha qui tem que pugui ser una amenaça per a la nostra democràcia. Per què? Doncs, imagineu-vos un món on unes poques empreses tecnològiques controlen la IA més avançada. Podrien tenir un poder immens sobre la societat, no? I què passa amb la vigilància massiva? Però, espereu un moment, no tot és negatiu. La IA també té el potencial de millorar la nostra democràcia. Penseu en sistemes de votació més eficients i accessibles, o en com la IA podria ajudar-nos a analitzar grans quantitats d'informació per prendre decisions més informades. Ara bé, no podem ignorar els riscos ètics que comporta l'ús de la IA en política. Us heu parat a pensar en com podria ser utilitzada per manipular l'opinió pública? O en com els biaixos en les dades d'entrenament podrien perpetuar desigualtats socials? És com si estiguéssim, caminant per la corda fluixa entre el progrés tecnològic i la protecció dels nostres valors democràtics. Però no tot està perdut. Hi ha alternatives interessants que estan sorgint. Penseu en la democràcia directa facilitada per la IA, o en les assemblees ciutadanes on grups aleatoris de persones deliberen sobre temes específics. És fascinant, no creieu? La clau està en trobar l'equilibri adequat entre l'experiència tècnica i la participació ciutadana. Necessitem experts que ens proporcionin informació basada en evidències, però també necessitem que els ciutadans tinguin l'última paraula en les decisions polítiques.